Avui encara estem i vull explicar la meva faceta narrativa. És com podríem dir, un prurit de dir jo sóc un narrador. I m'he agafat a una narració que coneix tothom, que és el conte de Pinòquio. El conte de Pinòquio comença amb el que és el principi de tothom, el meu principi, amb un pare. Un pare que modela simbòlicament un nen de fusta, però que jo no soc de fusta, però com si ho fos. És una mica també la història de la meva vida. Jo, per sort, no he trobat personatges dolents que m'hagi intentat, els he esquivat o ells m'han esquivat a mi. Tampoc he tingut personatges a prop, com el Colbe i Foco, que s'han aprofitat de mi. Com les marionetes, la Colombina, i aquí és el personatge, Pinòquio, el meu alter ego. En el món dels jocs, m'he permès la llibertat d'incorporar-hi les nenes. Eren uns altres temps i he volgut incorporar els jocs i un personatge també que m'ha seduït sempre, que és el Little Nemo, amb la seva nòvia. He tingut la sort de tenir el grillo parlante i la fada que sempre m'han protegit. Podríem dir que Pinòquio sóc jo sóc Pinòquio. Si us ha agradat aquest vídeo, continueu amb la vostra fidelitat, us agraeixo moltíssim. Gràcies.